Torrent, que gran eres! Sí, aquesta és una gran ciutat on hi viuen moltes persones i on un alt percentatge d'elles són joves. Uns joves que ens queixem de no tenir punts de reunió, punts de relació, llocs de distracció, indrets on poder fer esport de franc. El ayuntamiento, bueno, personalmente tampoco veo yo que esté muy cerca, al menos nosotros de los jóvenes. Sobre todo apoyo en esa línea, ¿no? En lo que cuesta ahora mismo encontrar un trabajo, un primer trabajo, pues echarte una mano, pues que ellos estén cercanos a pues, las asociaciones que haya, la gente que pregunte realmente qué es lo que importa y tratar de solucionarlo. Hi ha massa joves estudiants, treballadors, desocupats, desencantats de la situació econòmica i política actual i amb ganes d'intervindre de manera activa en la solució dels nostres problemes. Volem una major transparència a l'adjudicació de les beques públiques de treball. Volem uns espais d'oci on els joves ens puguem relacionar i ens vinculen al poble en què vivim. Volem nous mecanismes per a obtindre experiència laboral i poder emprendre una vida independent. Volem uns transports públics amb horaris més flexibles i amb preus més accessibles. Tots podem ser part de la solució dels nostres problemes. Compartiendo nuestras inquietudes y emocionándonos juntos. Creant un torrent més cívic i més proper, on els joves no haguem de marxar. Sempre on tu estigues tens un cor tan gran.